L'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, ACTE, es va crear el 1991, impulsada per la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Terrassa. El seu objectiu era el d'afrontar els problemes derivats de la dependència dels territoris i la crisi de la indústria tèxtil. Diverses ciutats europees s'hi van sumar creant treball i col·laboració en xarxa. Terrassa ha presidit més d'un cop l'associació en aquest temps. Gairebé 30 anys després, l'equip de govern municipal es vol donar de baixa de l'entitat, argumentant que ja no té el pes que tenia anys enrere. Així ho ha exposat el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Isaac Albert, en la darrera comissió informativa, adduint que hi ha ciutats que ja s'han dotat de baixa i que empreses importants de la ciutat, com és el cas de la Leitat, també han deixat de ser membres d'ACTE. Un altre dels motius exposats és que el teixit tèxtil terrassenc ha mostrat poc interès per la xarxa en els darrers anys. La baixa d'ACTE era un dels punts de l'ordre del dia, però des de l'oposició, PSC i Junts per Terrassa han demanat retirar-lo per poder analitzar millor aquesta decisió. Finalment, la baixa d'ACTE ha estat posposada per al mes que ve. Altres qüestions tractades a la Comissió Informativa de Promoció Econòmica han estat les rutes turístiques per al 2020. Se n'afegeixen tres de noves: Jardins amb Història, Mirada des de les Alçades i Ruta del Temps, aquesta última de caràcter més familiar.